És a dir, l'obra cultural balear farà una passa endavant. Les properes setmanes anunciarem una sèrie de mesures que vendrem a suplir l'inacció del govern balear. Si el fet de la benzinera, en lloc de ser no te vull servir benzina perquè me xerres en català, hagués estat no te vull servir benzina perquè ets dona, que vinguis te a posar benzina, o si és del metro que va passar, en vez de a mi no me hables en català, hagués estat a mi no me habla un negro, vull dir, estaríem tots alarmats. I pareix que els temes de discriminació lingüístiques no se les presta l'atenció que entenem que se mereixen, però deia que aquesta sentència, un dels seus arguments és que la comunicació, més o manco, vull dir, que la comunicació entre els distints governs en la llengua pròpia atenta contra el castellà. És que, clar, qualsevol cosa la veuen com un atemptat i com terrorisme i com sedició i tal. Estan d'un obsessiu que és malaltís.